El Voli Sant Pere i Sant Pau juga contra el líder. Si el conjunt cooperativista treu alguna cosa de profit de la seva visita a la pista de l'Illa Grau, serà el primer equip de la Superliga 2 que puntua contra aquest primer classificat de la fase regular, que no ha perdut encara cap set després de 4 jornades. Independentment de si el calendari ha estat més o menys favorable als locals, el començament de la campanya de l'acabat de descendir del sostre del voleibol és perfecte. El Voli Sant Pere i Sant Pau, per la seva banda, va deixar-se 4 punts pel camí arran de la derrota contra el Sant Roque i el triomf per la mínima a Sabadell. En qualsevol cas, travessa un estat de forma i anímic excel·lent per trepitjar el pavelló del rival més dur, ja que encadena victòries convincents davant el Cèbul i el Roquetes. Está aspirando a volver a la Superliga 1, así que es un partido complicado. La base la tiene de año pasado, han incorporado algún jugador de fuera, pero es un equipo hecho para subir. Los dos partidos que hemos ganado últimos hemos jugado bien, tenemos un buen nivel de juego y solo es a ver ahora cómo estamos este fin de semana, pero estamos bien. No pateix cap entrebanc físic la jove plantilla de Vlado Stebovski per afrontar un Lilla Grau Voli Sant Pere i Sant Pau que començarà aquest dissabte a les 5 de la tarda. Els tarragonins ocupen la segona plaça en zona d'accés a la fase d'ascens a Superliga, un punt per darrere dels de Castelló, però amb un partit jugat més. Per darrere hi ha el Barça, també a un punt i amb una jornada menys exhaurida.